¡Vamos! ¡Vamos, Piqué! ¡Eso es! ¡Tú, tío! ¿De qué? ¡Dale banda! ¡Dale banda! ¿De qué disfraz eres aquest Halloween? ¡No! ¡De castaña! ¿De castaña? Sí. ¿Qué pasa? ¿Tengo algún problema? ¡Chuba, cabrón! ¡La puta! ¿Por qué te chupan ahora? ¿Qué puedes picar? Te llamo yo, tío. Agafa el timbre, tío. Vaig jo, agafa el timbre, els collons. Agafa el timbre i me'l portes. Hola, bones. Vinc a portar un paquet d'Andes Productions, és aquí? Ah, sí, sí, sí. Tingui, senyor. Esperi, m'ha de firmar. Imaginaba yo una rampa. ¿Qué pollas es eso? ¿Sabes? No una rampa. ¿Qué pollas, tío? Yo qué sé, de trozos de... ¿Como sanjero? ¿Es para la mierda? ¿Es para nosotros? Sí, sí. Acaba de producción, sí, claro. Bueno, pues... Porto aquí un negadito. Pero la verdad. Ve. Pues sí, tío. ¿Y si es una bomba? Vale, voy segundo. Nah. A ver, señor, que ¿sabes? Ya pues... Pues es eso. A ver, no saben qué es. Tengo un cuidado. Dale. ¿Qué pollas es eso? ¿Qué pollas? Espera. Está vivo. A Max es Lefty. ¿Eh? ¿Qué? No sé qué es, tío. ¿Puedo abrir primero? Claro. No me abrí. Sello distribuidor, Genius 475 Flemme. Crec que no. Crec que s'ha de llegir, sí. Aquesta caixa conté una cosa molt especial valorada en molts iens. Ve de Xina. Utilitzada de forma adequada. Tens un poder enorme en aquesta caixa. Hòstia, tio. Juntament tens una cinta molt especial. Tens poder en les teves putes mans. Firmat SR. Senyor X. Doble creu. S'escriu SR però es diu senyor. I l'X, o sigui, és X. Que el coneixes? Es diu X, no, no. A veure, tio. Anem a mirar-ho. Això crec que no va aquí, eh. Sí! Això té reproductor VHS? Home, no! I si no que té, no? Aquest tonto! Sembla que no, eh? No té. Jalapolles. I què feu amb aquesta merda, tio? Tens un convertidor de VHS? Ah, home, clar, sí. Doncs va. A veure! He trobat un convertidor d'última generació de VHS aquests de merda. I bueno, a veure si funciona, tio. Jo crec que sí. Fa anys que no ho veu, tio. Això que era l'última generació, però faig sobre tot. Si fiquem això aquí, llavors, això li fots... Aquí? Sí, sí. Va, ja està. Ja està. Ara, si això s'obre, vol dir que ha funcionat, val? Oh! Ha funcionat. Vinga. Està tot aquí. Anem a mirar-ho. Espera, no té per enxufar això, pens. Has de buscar un convertidor de pens. He trobat un convertidor de pens d'última generació. Bé,
Si no recuerdo mal, eso, enchufaba aquí, eso. Se enchufaba aquí. Estaría. Y ya está, estaría. Y ahora en qué se comparte. Y eso. Se ha convertido en uno, es que sé. A ver cómo pusieron. Un pen, ¿no? A ver, anem a mirar ja què és això, no? Estàs preparat? Hòstia, doncs no molt, la veritat. 3, 2, 1 i... acció! No, no! No, però... No, però... Nosaltres quan érem petits, no t'ho n'entres, això. Però... No! No, però... No! No, Sergi, no! No! Joder! No! Bueno, pues... Ens dirigim cap a... ¿Qué territorio desconocido? Sí. No, ens dirigim cap a... Wow, increíble. Wow. No, pues... Anem a gravar... Hòstia. Com veieu abans. No, no... Pues... Què era allò? Què és allò que hi havia allà? Allò, el sillín aquell. He trobat aquest mando, que estava aquí dintre la caixa, sobre des d'aquesta cadira així, i si cliquem aquí i aquí, ho he descobert a mitja d'equacions que he fet jo, i llavors aquí i aquí viatjarem al passat per tenir el que estem fent. El dia que es va fer aquell vídeo. Clar, tio. Doncs va, hem de viatjar al passat. A veure com funciona, vull dir, a veure com ens posem això, el cinturó. Fica't, fica't. S'ha de lligar aquí. Bé, bé. Dóna-li, eh? Va, que això va. 3, 2, 1. Tio, puta, tio! Polles, tio! Què collons acaba de passar ara? Hòstia. Som 2015, no? És l'hora. Va, corre, corre, hem d'anar allà. Que allò era poliesportiu i hem d'aturar i evitar que passi allò. Va, corre, corre. Va, corre, corre. A veure, mirem tot el necessari, d'acord? Això aniria bé. Això? Sí. Va, a veure, això també, no? Una pistola per si es compliquen les coses. Sí, va, fer-te. Agafa-la i amb també alguna cosa de menjar, perquè podem menjar. Hòstia, hòstia, mare. Va, també. Sí, fica-la. Perfecte. Mira quin bocata, bocata de porc. Perfecte, tu. Hòstia, hòstia, balles, tio. Balles? Ah! Sí, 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 sí. I a mi també, estàs pensant el mateix que jo, no? Estàs pensant el mateix que jo? Sí. Patata, no? Patata. Patata, tio. Clar, tio. Això és el color de la patata, però el color de la patata és més reduït. És més tirant cap a... Però saps què podríem fer? Què? Els hi deixem en plan allà tirat pel terra, que s'ho trobin. Ui, és bona idea. Però has d'anar amb cuidado, eh? Sí, sí. Però... Cuidado, tio. Vale, doncs va. La deixem aquí i... Corre, va, anem. Corre, corre, corre! Corre, corre! Ai, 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 ai! Tio, que no venen o què? Bueno, pues ara ens dirigim... Ens dirigim a... a l'escampat aquell, vale? Farem la... Merda, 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 estalla, estalla. Aquí la teniu. Cliqueu al link, vale? Escena 1, 1, perdó. Vale? Cabrón. Que petits que eren, no, tio? Si flipes, no. Com hem canviat, tio? Hijos de la gana. Què collons és això? Collons, a veure? Però... Què collons? Però... Mira, enfoca, clavarà. Però... Sí, sí, sí. Però què collons? Ja, però, però... Joder, corre! Estàs jugant? Sí, sí. Joder. M'està mirant a mi, vale? Està a punt de passar. Foc, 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 allà! Merda, ho sent? Hòstia, cago la puta, cor! Puta puta, m'agrada una puta, m'agrada una puta. Grava, grava, joder! Ula, ula! Sergi, Sergi, que has dit això! Mira què fan els fills de puta, es queden allà, saps? Hem de fer alguna cosa perquè vegin que som nosaltres, saps? I que així flipin.
La puta, cabrón, de merda. Anda aquí, Teo, tu va pel cul. Sobre, sobre, tu creus, sí, tu, no, no. Ens allunem de la sensació. Vale, hem de fer alguna cosa perquè ens vegin. O sigui, ja ens han vist, però per cridar la seva atenció. Què fas? Què fas? Què fas, Simao? Què és això? Què fas? Què fas, Simao? Què fas? Ah, puta cabra! Però per què se'n van, ara? Per què se'n van? Porta això. Porta, corre! Porta, corre! Porta, corre!